El càncer del desenvolupament, conegut majoritàriament com a càncer infantil, és aquell que es produeix durant el procés de formació d'òrgans i teixits. Les seves causes són desconegudes en la majoria dels casos i patir-lo és fruit d'un desafortunat atzar. No es pot prevenir i l'única via per avançar en la seva lluita és la recerca i el desenvolupament de nous tractaments. Per com que la incidència d'aquest tipus de càncer és molt inferior al ben conegut càncer de l'adult, per això és difícil que cap entitat que investigui sobre nous fàrmacs es dediqui a això, perquè mai els seria rendible. Avui en dia, només de la mà de la recerca es pot oferir la millor assistència. Disposar d'un laboratori integrat dins del servei d'oncologia, com passa en els grans centres de referència internacionals, ens permet desenvolupar nous tractaments i teràpies que s'acaben traslladant als pacients a través dels assajos clínics que portem a terme en el nostre centre. Així, els nens que tractem es beneficien dels avenços científics el més aviat possible.